Què dius, tio? Jo és que no volia començar així, eh? Però és que em veig obligat a obrir un petit espai de denúncia ciutadana. Ha tornat la minisecció, eh? Què has de denunciar avui? Ostres, en les dates que ens movem, no veus molt evident la denúncia, tu? Hòstia, estic molt perdut. Vinc d'unes minivacances de 5 o 6 dies. Gairebé la primera cosa que estic fent, Marc, des que he tornat a treballar, és això. Aleshores, encara no m'he posat al dia ni... No sé ni si ha jugat al Barça, ni quan juga, ni si ha hagut eleccions, ni si ja s'ha acabat la guerra a Ucraïna o la d'Israel. No ho sé, no tinc ni puta idea, tio. No sé, què ha passat les últimes 48 hores? Molt pitjor que això, molt pitjor. Es va morir el de Friends, es va morir el Chandler, que em va fer molta llàstima. Molt, molt pitjor. No, Nal. O sigui, jo com a català estic molt decepcionat. M'explico. Val, tu diràs. Per una cosa bona que tenim a nivell de tradicions, que es diu castanyada, tenim que adoptar una tradició que en si mateix estem copiant a uns... bàrbars sense història que ho van copiar els mexicans i no saben ni el que celebren. Tio, és molt greu. Vale? Joder, comença bé la pila. Comencem forts, eh? Sí. Sembla que a algú li ha fotut fort a Ratafia i a les castanyes, però en el teu cas és només les castanyes. No, és que això és culpa dels pares. Perquè potser no ho saben, però estan creant el caldo de cultiu per a autèntics criminals. I és que, clar, aquests americans són experts del màrqueting. Però això del truco-trato es basa en l'extorsió i el xantatge. Són els valors que estem fomentant a la canalla, eh? Cuidado. Pues, a mi, si em venen a dir un truco-trato, jo, en lloc de donar-los un caramel, els donaré una castanya i un moniato. És a dir, mira, xato, apren, aquí es fem les coses així, hòstia. És una bona rima, si et fixes, què collons, truco-trato, aquí tens una castanya i un moniato, saps? Vull dir, tens aquí... Ja tinc una cançó pel meu grup, saps? La podria fer servir pels res. No sé, Àlex, estic decepcionat, tio. Va molt bé que... Està bé, denunciar ciutadana. Jo també sóc... Bueno, jo t'anava a dir... Jo no sóc potser la persona més pro-castanyada, però sí que sóc bastant anti-Halloween, saps? Sempre m'ha fet molta mandra. Sobretot importar tradicions d'altres països, eh? Però també et diré que això potser ens passa per tenir unes tradicions que tampoc molen gaire. Saps? Vull dir, sé que amb això ofendré a molta gent, però les tradicions catalanes, en realitat, a mi sempre m'han fet una miqueta de vergonyeta, la majoria d'elles, saps? Vull dir, però és el que tenim i és el que ens fa diferents i, bueno, doncs celebrem-ho, no? Celebrem-ho. De la castanyada, el més bo són els moniatos i la ratafia, perquè les castanyes, doncs, són bastant fastigoses, que vols que et digui, i a sobre donen molts gasos. O sigui, no són sant de la meva devoció, els collons de castanyes. Ara bé, tot el que es pugui fer en castanyes mola. Jo he provat torró de castanya, estava bé. Vaig provar la birra de castanyes, també fa poc, i realment estava molt bona. Així que potser deixem de menjar els collons de castanyes fetes així a la... No sé com es diu, tio, a la brasa, com sigui, perquè potser no estan gaire bones. I podríem començar a corregir-les una miqueta i ficar alguna salsa. I aleshores passaria a formar part d'aquest espectre culinari de coses que no estan gaire bones, però amb salsa són molt bones, no? Com el que diu la gent, no, si els cargols en si no són molt bons, però és la salsa. Doncs aleshores no mengis cargols, saps? Fotes la salsa i ja està, amb una altra cosa. I no menjaràs una cosa fastigosa que va pel terra. És gelatinosa i vés a saber tu per on ha passat, que és un cargol, saps? Vull dir, no ho sé, ja no estem a l'època de menjar... haver de menjar cargols perquè no hi ha més alternatives. En fi, em va molt bé que parlis de Halloween perquè et porto una cosa que està estretament relacionada amb el Halloween i crec que t'agradarà molt. Val? A l'episodi d'avui ens havíem plantejat parlar d'usos de ChatGPT, val? Perquè va canviant molt i ja vaig apuntar en un dels episodis anteriors que he estat trastejant i fent servir força la versió de pagament que porta, que si la cerca per internet, que si els plugins, i que ara té DALL-E, o sigui, ja té generació d'imatges. Aquesta encara no l'he provat, aleshores no la comentarem avui. Però, en el context d'aquest episodi, ha passat una cosa bastant interessant aquest cap de setmana, suposo que he conegut, no sé si és amic teu o no, però el Javi López, el coneixes, el que va ser el fundador d'Erasmus, que va vendre, ara patinaré, a Spot a Home, que ha estat molt actiu aquest últim any i mig, o gairebé ja 2 anys, en temes d'intel·ligència artificial generativa. Bueno, saps? Vull dir,
tot compartint tots els les imatges que fa i de guia, de prompts per Midjourney, per lo que tu vulguis i bueno, és interessant, saps? Lluny d'haver-se convertit en un thread void perquè pues, té ànima el Javi. La veritat és que ha fet coses molt interessants i s'ha associat amb el seu ex-cofundador, amb l'Emilio, em sembla que es deia, i han tret una còpia d'Angry Birds versió Halloween 100% generada amb intel·ligència artificial. No ho has vist, això, no? Has seguit el... No. No ho has seguit, vale. Doncs la premissa és aquesta, és haver de fer un joc 100% generat amb intel·ligència artificial, val? I aleshores ho posarem a les notes, però... Crec que és molt xulo, es diu Angry Pumpkins, o sigui, clarament és una còpia, et passo l'enllaç i tot això, però vamos, han publicat el codi, o sigui, el codi és 100% generat amb intel·ligència artificial, el Javi comparteix també la conversa que ha tingut amb ChatGPT per ajudar-li a escriure tot aquest codi, refinar-lo, o sigui, com li anava demanant les funcionalitats que havia de tenir el codi i com havia de resoldre també doncs, ja no ineficiència, sinó doncs, els bugs que tenia el codi, o sigui, copiant i enganxant, i codi amunt, codi avall, i ara vull això, i inclús tots els detalls, eh? O sigui, s'ha currat aquí també un sistema de partícules per les col·lisions, si realment el codi està molt ben parit, la gent ho està flipant bastant, la gent que va estar involucrada en Angry Birds diuen, joder, com has pogut fer això? Perquè a més diuen que ha estat com unes 10-20 hores de feina, bàsicament. La generació d'imatges ha estat, doncs, a Midjourney, i també fent servir molt d'inpainting per corregir coses i després hi ha una miqueta de Photoshop per manualment acabar de fer certs retocs i què més em deixo, tio, però la veritat és que és molt... O sigui, és això, Midjourney i Dali pels gràfics, GPT-4 per tota la programació... No sé si em deixo cap altra cosa, però la veritat és que la gent ho està flipant bastant. O sigui, bueno, ha estat portada de Hacker News, val? L'ha contactat penya bastant top del sector tecnològic i startups i tot això, diuen, hòstia, són 600 línies de codi? No sé, tio, o sigui, la veritat és que m'ha patat molt el cap quan ho he vist, val? I inclús, mira, ell posava que no és compatible per mòbil, i hi ha gent que diu, sí, amb mòbil, a mi m'està funcionant amb iPhone tal, no sé què, si es redueixes una miqueta la pantalla, vull dir que, hòstia, a mi em sembla bastant flipant que puguis fer una còpia d'un joc amb 20 hores de feina. Evidentment són 20 hores de feina perquè el Javi porta 2 anys fent coses d'intel·ligència artificial i ja sap per on ha de tirar. Tu i jo, si ens hi posem en 20 hores, no faríem una còpia del Tetris, ja t'ho dic jo. Però, i menys perquè hi ha temes de disseny gràfic i tot això, que bueno, doncs jo sóc molt patat amb aquests temes. Però, mira, et passo l'enllaç per si vols obrir-lo, vols mirar-lo, perquè a mi em sembla una cosa al·lucinant. O sigui, no me les donaré que els meus usos són tan sofisticats, ni molt menys, però quan veig aquests projectes tan grans prediquen que han estat fabricats enterament amb l'ajuda d'intel·ligència artificial, jo sempre em pregunto per on comences. O sigui, perquè clar, el producte acabat el tens molt clar, però tu saps que el prompt no pot ser fes-me una còpia de l'Angry Birds amb una temàtica de Halloween, sinó que has de saber per on començar i és a dir, com tirar la primera línia de codi d'alguna manera. Llavors jo em pregunto, i escolta, si tu em dius que això està documentat i ell ha escrit la conversa que ha tingut i l'ha fet pública, seria genial mirar-ho i a veure... És el que tu dius de que, no, per aquest episodi havíem pensat fer... Ja, no. O sigui, el temps verbal no és correcte. És, hem pensat fer fa 5 minuts. Perquè és realment... O sigui, la imatge que dona de... No, havíem pensat i ens estàvem preparat. No. O sigui, jo no sabia del que veníem a parlar. Per tant, és fantàstic. Igual aquest episodi li haguéssim tret una mica de suc si haguéssim pogut llegir la conversa abans. Però, bueno, no passa res, Àlex. Vull dir, tio, ja estem acostumats. Llavors... Em té molt captivat això. O sigui, els usos que jo li dono són bastant evidents i són coses que et poden semblar més o menys simpàtiques, però que es poden resumir en 4 o 5 línies. Vull dir, no em cal entrenar-lo o impersonificar-lo d'una manera... Però estem parlant de crear un producte acabat, has de saber per on començar. I és el que em fa una mica de por, de dir, vale,
si has de saber per on començar, saps a on vols acabar. Per tant, tens que tenir una mica de context o coneixement sobre el producte que vols acabar tenint, perquè si no, crec que es fa molt difícil. És a dir, si tu em dius, vale, molt bé, anem a crear Angry Bird, et diria, vale, anem a crear-lo, però realment no tinc molt clar l'outcome que vull. Val, mira, a no gaire distància, la setmana passada vaig fer un miniprojecte jo per mi, val? Perquè com que tinc la frustració aquesta des de fa gairebé 10 anys que he abandonat la programació i m'agradaria reprendre-ho perquè, doncs, d'alguna manera t'ajuda a tenir un cervell molt més plàstic i estar també al tanto de les tecnologies i les tendències d'avui en dia també m'ajuda a mi a nivell empresarial, vaig decidir fer un petit projecte, val? O sigui, és una autèntica merdeta per qui estigui programant el dia a dia, però per gent que porta 10 anys sense programar, doncs igual és interessant. Tu saps que jo faig servir Raycast com a substitut de l'Spotlight del Mac, i Raycast doncs, té una sèrie de funcionalitats. I tu li pots uns plugins, i vaig dir, collons, vaig a fer-me un plugin, perquè jo abans feia servir Alfred, i amb Alfred tenia un plugin molt maco que s'integrava amb Time, que és la meva eina de time tracking, i Raycast no la té, val? I què passa? Vaig dir, hòstia, doncs vaig a replicar això, no? Vaig a fer-me un plugin de Raycast que no ha de ser molt complicat i, si puc, el faré amb intel·ligència artificial, vale? Et diré que he fet servir més aviat poc la part d'intel·ligència artificial, però serveix per explicar això que dius tu, per on començo, no? Doncs mira, per la gent que vagi molt, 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 molt perduda, que no tingui cap concepte de programació, el que ha de fer és demanar-li a ChatGPT i dir, escolta, vull fer això. M'agradaria fer això. Digue'm exactament quines eines necessito, què està, o sigui, quins llenguatges de programació, amb què ho faré, què m'he d'instal·lar. I ChatGPT generalment et dona una bona descripció, si tu li dius què vols fer, de per on has de tirar. Val? Compteu que ChatGPT, sabem això, no? Que està capat fins al 2021, per tant, coses posteriors a 2021... Generalment tot el que necessitaràs va ser inventat abans de 2021, val? No faràs una aplicació per les ulleres aquestes d'Apple, però si el que vols fer és una aplicació mòbil o una web, doncs està bastant bé. I aleshores et fa un llistat, val? Tu li pots dir, pots anar calibrant i dir-li, escolta, sóc més o menys expert o no tinc ni idea, no sé què és Visual Studio Code, no sé què és un llenguatge de programació i que et vagi explicant, val? Fins aquí està bé. Després, jo generalment... O sigui, pots anar-li dient també, digue, vale, ara què he de fer? I generalment et dirà, doncs obre la consola de comandes i fes tal cosa, no? O sigui, executa el projecte, doncs que sigui com crear un projecte nou en Ruby, com crear un projecte nou en Python, que se't baixi les llibreries, etc etc. Pots fer-ho així, val? Jo no ho he fet enterament així. O sigui, vaig demanar a ChatGPT que em digués per on tirar, vaig veure que més o menys la documentació era similar al que hi havia a la web, però vaig tirar per la documentació de web. Val? I aleshores sí que vaig seguir la documentació, en aquest cas de Raycast, per crear un plugin, i m'ho vaig fer. Sí que és veritat que vaig tirar de ChatGPT per algunes coses. Per exemple, per interactuar amb les aplicacions de Mac, doncs has de fer servir AppleScript. Jo no sóc molt avesat en AppleScript, i la veritat és que molt del que vaig fer va ser un copy-paste d'algun altre codi que vaig trobar por ahí, que feia una cosa bastant similar, i li vaig copiar el codi a ChatGPT i li vaig dir, escolta, aquest codi fa això, a mi m'agradaria fer una cosa similar, però tal, en comptes de llistar les tasques, bueno, jo què sé, llistava les tasques totes, però a mi m'agrada agrupar-les per projecte. Com ho faries? I realment el codi que em va donar va ser copiar, enganxar i pum, i ho feia, val? Un parell de consideracions aquí. Aquí no havia provat, per exemple, no se m'havia acudit, o sigui, recapitulem una miqueta. Fa un temps vaig voler fer un altre projecte, val? I encara no tenia les capacitats de llegir imatges, val? Aleshores, clar, jo li anava dient, escolta, he creat aquests arxius, però per explicar-li l'estructura d'un projecte, quines carpetes tens, on guardes que sigui els arxius CSS, on guardes el JavaScript, on estan els assets, on està l'arxiu de compilació, etc. Hòstia, es feia molt feixuc, val? I havia fet amb... Havia com dibuixat, collons, amb les barres i els pipes, els símbols de pipes del teclat, doncs l'estructura d'arxius. Avui en dia no et cal. Ara, avui en dia ja li pots fer una captura de pantalla i dir, escolta, tinc aquesta estructura de fitxers. Val? Pren-la com a base del projecte i a partir d'aquí guia'm on he de ficar cada cosa. Val? Aleshores, lligant-ho amb l'Angry Birds aquest, segurament el que van fer és, bueno, necessito, doncs això, l'arxiu principal, comences per la pantalla principal, què he de fer perquè carregui el joc i que em carregui una imatge que sigui, doncs, potser un vídeo de fons i que tingui un botó de play on tu cliques i comença el joc.
i et genera el codi per això. Dius, vale, on l'he de ficar? Et dirà, en quina carpeta l'has de ficar, no? Si alguna cosa no funciona, quan comences a executar-lo, doncs és tan senzill com copiar. Bueno, abans copiaves el codi i l'enxufaves a ChatGPT, ara no, ara realment fas captures de pantalla i li dius, ei, aquí t'està la captura de pantalla de l'error. Pots ajudar a identificar-lo i com corregir-lo? I ho fa, val? O sigui, s'està fent molt per tot d'ús. Amb això, jo vaig aconseguir fer una, amb no res, amb una horeta de feina, una extensió per Raycast i ja la tinc funcionant. Bueno, doncs ara tinc com 3 o 4 millores que li vull fer i és tan senzill com posar-les a ChatGPT i ja està, val? Tinc el thread allà creat, no? El fil creat a ChatGPT de la meva extensió de Raycast. No ho sé, a partir d'aquí vols crear un videojoc? Doncs, clar, després aquí ja et venen totes les històries de necessito, segurament li has de dir... No m'he llegit, em sembla que aquesta part no està pública, li pots demanar al Javi, la de les converses, la de la conversa amb ChatGPT dels 400 missatges que es va enviar. Segurament hi ha coses molt interessants, segurament hi ha molta iteració back and forth que ja és una miqueta més irrellevant, però m'agradaria molt llegir al veure fins a quin punt la probabilitat de que ChatGPT et doni exactament el que necessites és alta o no és alta, val? És a dir, si has hagut de demanar 4 o 5 cops la mateixa cosa refinant el prompt, o ja el que li preguntava cada cop ja li valia. Per què? Perquè aquí és on es demostra, si tens aquest nivell d'expertesa sobre intel·ligència artificial, que és el Javi, porta 2 anys acumulats fent aquestes coses cada dia i penjant contingut a Twitter cada puto dia, clar, ja pràcticament pregunta una cosa i encerta el 100% dels cops, o el 85%, no? Una persona com tu, com jo, que tenim un ús moderat de ChatGPT, encertaríem el 50%. Però una persona que comença des de zero, no, o sigui, tindria un hit rate de zero, val? O sigui, seria impossible. Ha de fer tot aquest aprenentatge. Per tant, tots els que no estem fent ja ús molt, molt, molt extensiu i molt seriós de ChatGPT, ens estem quedant enrere amb aquesta tecnologia, amb aquesta manera de pensar i que segurament serà la nova manera de treballar. Ah, no, això t'ho compro absolutament. O sigui, i ja crec que has donat amb la paraula. És una nova manera de treballar i pensar. I a mi, aquestes eines, et diria que són dels productes que més m'han canviat la meva manera de pensar i treballar. I fins a cert punt m'han fet inclús una mica més insegur, en el sentit de que, no sé si insegur, però és aquesta idea de que no et fies de res del que tu fas, perquè com que saps que ell ho farà millor, sempre li preguntes per si de cas. I inclús escrivint en català, eh? Perquè, mira, i et donaré una idea sobre això. A mi sempre m'ha semblat com que les coses xules sempre passen en els extrems. I igual aquest és el motiu pel qual la meva vida és una puta muntanya russa, eh? Però sempre m'ha pensat com que les coses guapes passen a les puntes, no? Llavors, què passa, per exemple? Pues si et fiques en ChatGPT, passa algo semblant, i m'explico. El model més ràpid i més directe, que quasi a nivell d'usabilitat sembla una cerca Google, és fer servir el bàsic, el GPT 3.5. I el més complex i el que a vegades dona respostes inclús més sofisticades del que necessites és el 4. Llavors, una bona manera d'interactuar amb ChatGPT, per exemple, és... Jo ho faig així, eh? No és que vulgui prescriure cap tipus d'ús, però a mi em funciona molt bé. Si utilitzes un Mac, pots crear un Siri Shortcut d'aquests que realment tira de l'API de ChatGPT i et crea un prompt directe. En el meu cas és Comando K. ¿Vale? Quan faig Comando K, sempre apareix aquest prompt. I perdona, no és Comando, és Option, perquè Comando K moltes vegades fa link. Llavors, què faig? Pues tiro amb la meva API key de ChatGPT contra el de 3.5. Llavors, aquest és molt ràpid. Llavors, què li passo a aquest? Pues generalment li passo, pues, tio, text que vull que em corregeixi, coses que vull traduir, coses que li dic, mira, desenvolupa'm això, o jo què sé. Tonteries d'aquestes ràpides, però el que necessites... Saps aquella idea que diuen que la millor càmera no és la mirrorless de la hòstia Sony últim model que han tret, sinó que és la que sempre ve amb tu, és a dir, el mòbil? Pues això és el mateix, no? Tio, el millor de ChatGPT és aquell que tens a un clic de teclat, no? Llavors, Comando K, hòstia, pam, ho tinc allà. I ho faig servir per tot. Li dono un ús acollonant.
ho fas servir a través de la teva API key i ja està. I així no tens ni que anar a la web ni que tens que fer res, no? I sé que hi ha 1.000 productes que ho fan d'una manera molt semblant i segur que hi ha aplicacions com aquesta de MacGPT, que és el mateix, no? Que vull dir que et dona un comando, però al final tiren del mateix. És una trucada a una API amb la teva key. És que no té res, bàsicament. Ho pots fabricar tu amb un shortcut d'aquests. I llavors l'altre, a l'altra banda de l'espectre, està com les coses complexes. I el que tu dius, no? I les converses que tens amb aquest tipus de productes. I sobretot la versatilitat que et dona de si ets un usuari de pago, tinguis en un mateix prompt, doncs, escolta, puguis fer cerques, puguis demanar-li que et generi imatges. Per cert, el tema de les imatges amb ChatGPT-4 és l'hòstia. O sigui, DALL-E 3 és l'hòstia. Perquè abans quin era el problema? I tornem una mica amb el codi. Si tu no saps què demanar-li, és molt difícil que et generi el que tu vols. I què passa? Que moltes vegades el llenguatge il·lustratiu se'ns escapa, perquè jo no sé si una cosa té un estil cinematogràfic amb una llum natural, amb una exposició de no sé què. Vull dir, és que se m'escapa, és que no tinc el vocabulari per demanar-li les coses que vull. O sigui, jo en el meu cap m'imagino una cosa, però després no sé dir-li vull això. Saps? Soc com un nen petit que plora però no sap si té gana o vol cagar. Saps? Pues soc el mateix. Llavors, una de les coses bones que té DALL-E 3 és que tu li passes el prompt, però ell no t'agafa aquell prompt, cosa que és curiós, sinó que allò ho agafa com a proxy per a desenvolupar-te un prompt que realment és el que tu vols. I llavors tu escriu, et diu, mira, he demanat això i això. T'agrada o no t'agrada? I llavors, si tu vols, el que pots fer és copiar-ho i modificar-ho a través d'allà. Però clar, lo fort és que posa unes paraules a la teva boca que mai a la teva vida t'hagués pogut imaginar. O sigui, si tu li dius, escolta, em pots donar com un logo així una mica retro, vintage, que no sé què? I diu, sí. I diu, mira, et passo 4 propostes. Diu, aquesta l'he fet així, aquesta així, aquesta així i aquesta així. I llavors dius, ah, i llavors és com jugar amb Midjourney. No te'n recordes aquesta gent que, bueno, jo ho feia molt, que anava a Midjourney i jo anava a mirar. O sigui, però vull dir, anava a aprendre, o sigui, anava a mirar les converses que la penya tenia en Midjourney per entendre el vocabulari, perquè no tenia ni idea de què dir-li. O sigui, jo no sabia si volia un estil... Que és que no sé ni els noms que es donen en aquestes coses, perquè és que se m'escapa absolutament. Tu anaves a fer de voyeur de intel·ligència artificial. No, jo no anava tant a mirar, però sí que és veritat que hi ha molt el que dèiem abans, no? Prova i error. Aleshores, el mateix que el Javi López ha aconseguit amb aquest joc, perquè ho ha aconseguit només amb 10-20 hores i 400 interaccions amb ChatGPT, una persona que no té 2 anys d'ús diari d'aquestes eines segurament li portarà 10 cops més i trigarà 100 hores i trigarà, doncs no sé, fotrà 4.000 intercanvis amb ChatGPT, no? Aleshores, tu vas fer aquest aprenentatge, jo el vaig fer només amb força bruta. I quan vaig començar Midjourney, vaig començar relativament tard a ficar-me a generar imatges doncs, pel blog de Marsbased, per exemple, i les presentacions corporatives, i aprens relativament ràpid. O sigui, els primers imatges són un trunyo i després ja sí que vas veient que hi ha certes coses. No m'he posat tampoc molt a manipular paràmetres i a l'ordre de les coses i aquest nivell de refinament que havia arribat molta gent i que segurament va canviant de versió a versió. M'agrada el concepte aquest que et diguin, sí, està molt bé això que em poses, però generalment tu voldries dir aquestes altres dos. Per què? Perquè per mi ha estat la barrera d'entrada més gran, per exemple, a la intel·ligència generativa d'imatges, que era aquesta, els conceptes. I l'especificitat d'haver d'arribar molt lluny quan et manca el vocabulari d'aquest sector, no? O sigui, el coneixement sectorial del món de la fotografia, el que deies tu, el temps d'exposició, l'angle, el model de la càmera, l'estil cinematogràfic d'algú, saps? Vull dir, d'aquestes coses, jo són conceptes que no tinc. I ens limita molt, no? Aleshores, si ja et pot treure aquesta peça de l'equació, seria bé. Una altra manera, segurament, i donat que Midjourney posa in painting, és probable, i això no ho he fet, és un experiment que m'agradaria fer, és el de tu ja li passes una imatge, li dius quin prompt necessitaria per generar aquesta imatge, val? Que et doni el prompt, i llavors tu això ja, aquest prompt ja el modifiques i el poses allà, val? Per fer una imatge similar. M'explico, tu has fet una imatge de tu fent el tonto amb la Torre de Pisa, i el que vols és exactament el mateix, però en comptes que la Torre de Pisa sigui doncs, una muntanya de pizzas, doncs ja està, dius, mira, vull aquesta imatge, però
M'agradaria que donis el prompt per tal que quan el generi surti una muntanya de pizzas i no la torre de Pisa. Què hauria de fer, val? Per posar-ho a Midjourney i segurament funcioni. No ho he provat, és la part que ara, com que està des de fa poc, el tema de Dali a mi m'ha aparegut la setmana passada i jo he estat de vacances, doncs no ho he tingut temps de provar, però m'agradaria molt perquè potser així puc acabar amb la meva limitació de que sóc un complet inútil edició gràfica, val? I poder ja fer certes coses amb independència i no haver de demanar ajuda als meus amics dissenyadors que a 2x3, doncs m'aniria bastant bé. Sí, i un altre que també està molt bé, sobretot en la generació d'imatges, perquè és el que et deia, crec que ja, si preguntes a GPT-3.5, la resposta és pràcticament immediata. Vull dir, crec que no hi ha diferència entre això i una cerca de Google, encara que la tecnologia que fa servir per darrere per utilitzar-la és molt diferent, però ja el retorn de dades és pràcticament imperceptible, vull dir, és rapidíssim. Però, en canvi, la generació d'imatges sí que és cert que encara et consumeix moltíssims recursos. Jo, una de les coses que a mi m'ha canviat molt ha estat el de muntar-me els models en local. És que va tan més ràpid, però tan més ràpid... Bueno, evidentment, si tens un ordinador del 2003, no. Però si tenim una presumpció que tens un ordinador raonablement modern, la rapidesa és increïble. I si tens poca paciència... I realment, no, mira, si tens poca paciència i no vols pagar, o vols pagar amb la teva electricitat, que al final, doncs mira, igual te la pot pagar Starbucks, si tu vols, és bastant més ràpid que no generar-ho online. I instal·lar-se els models és superfàcil, però és que, a més, si no vols entrar en el rotllet d'instal·lar-te els models perquè et fa molta mandra tirar de terminal i bru i aquestes coses, hòstia, hi ha unes aplicacions que al final són wrappers dels models que ja te'ls baixen ells directament i tal, és que és facilíssim. I en allà sí que pots aprendre un munt. Una passada, inclús hi ha alguns que tenen aquesta propietat que tu dius, que tenen els dos botons, el de generar i un que és el d'interrogar. I quan li dones interrogar, si tu li passes una imatge, el que fa és que et dona, exacte, el que tu has dit, no? El prompt que ha utilitzat per generar-la. Cosa que és com és el reverse engineering de la imatge, com si diguéssim. I això et pot ajudar moltíssim, perquè llavors te'n vas a llocs tipus Lèxica. No sé si has vist Lèxica, és com una espècie de lloc on pengen imatges i llavors veus els prompts que l'ha generat. Llavors vas a buscar com l'estil que t'agrada i dius, ah, aquest. Llavors apretes i dius, vale, vull com aquest. I llavors, pues, jo què sé, li demanes la teva imatge i la passes com aquesta. L'altra que també està molt bé és allò d'imatge a imatge. És a dir, amb una imatge que tu ja tens, això és el que la gent fa servir per crear-se avatars seus on realment no surten tan desastrosos, no? Vull dir, com que es milloren una mica ells mateixos amb la intel·ligència artificial. Ens fa sentir una mica millor. Aquesta també és molt bona. Però jo, de veritat, Àlex, torno a el que deies abans, i és que em sembla com la peça de tecnologia que més ha canviat la manera de treballar, almenys la meva. I realment és el que tu dius. Si ara no hi estàs invertint hores, crec que estàs perdent una oportunitat per, no diré com per assegurar la teva feina del demà, però per ser una persona més productiva dins de la societat, perquè això ha vingut per quedar-se i ser com una espècie de ludista d'aquests que li tirava sabates a les màquines, la revolució industrial. En aquest context et diria que té poc sentit. O sigui, jo tinc molts arguments pel nihilisme, ja saps que és una cosa que m'encanta. I això m'ha donat, bueno, carn per la narrativa, la que vulguis. I estic supercontent d'això perquè m'ha donat màniga ampla a la imaginació perquè pugui pensar en escenaris distòpics on això, pues, es convertirà en el paperclip maximizer aquest que ens convertirà en tots en papers de... en clips i serà un futur horrible, però realment, o sigui, la meva part racional em diu, Marc, estigues a sobre perquè això és el que ve, ha vingut per quedar-se i crec que és important que hi treballis perquè serà el teu company de viatge a la feina en els pròxims 20 anys. Quins han estat els últims 5 usos que tu li has donat? Per donar exemples més concrets, ChatGPT. A veure, si vols t'ensenyo una de les meves converses, són totes molt obertes i no hi ha res privat. Sí, sí. Però si vols, mira, et dono coses que últimament estic fent servir bastant, que a mi em van molt bé. Jo crec que un dels usos que són divertits, Àlex, són aquestes merdes que generalment el que tu fas cada dia te'n recordes i no necessites com algú que t'ho refresqui. Però coses que no fas molt sovint, però que de tant en tant has de fer i que tenen coneixement vertical,
són aquelles merdes que, hosti, cada vegada t'has d'agafar la documentació, llegir-t'ho, com es fa, quina mandra, tal, no sé quantos. Per mi hi ha dos d'aquestes que a mi m'ha salvat la vida. La primera, això sí que m'ha canviat, perquè abans perdia una de temps. La primera és escriure queries de SQL. Aquesta és brutal, perquè jo li dic, mira, noi, aquesta és la meva base de dades. Em pots dir com collons puc treure això? I és brutal. O sigui, funciona i li pots passar, si vols, el dibuixet de l'esquema de la base de dades. És espectacular. Li passes allò i dius, mira, això és la meva base de dades. Em pots explicar com puc aconseguir, no ho sé, que em diguis quins són la gent que ha publicat 3 programes en els últims 3 dies? I et diu, la query és aquesta. I tu, hosti, nano, molt bé, tu. M'acabes de salvar mitja hora de la meva vida. L'altre, que aquest també, aquest té delicte, eh? Perquè això sí que és màgia negra, nen. Les regexs. Les regexs són una merda. Sí. Quan funcionen, són com que guanyes la Champions a l'últim minut. O sigui, cada vegada que funciona, bueno, jo dono voltes per casa corrent de lo content que estic. Però és molt difícil fer-la funcionar. A mi no funciona mai, tio. En canvi, en allà li dius, mira, tinc això i vull que em capturis exactament així, que em trobis només aquesta part de l'expressió. Com ho faries? I, nen, funciona, però, com un regex developer, si això existeix, són boníssimes. Les altres, que són molt bones, i això és una altra cosa que fa molta mandra, si a vegades has de crear com bases de dades i has de fer seeds de database, saps que les tens que popular, i dius, mira, tinc aquesta base de dades, me la pots popular amb dades falses? I és brutal, tio, treu uns noms i unes coses que són boníssims. Són espectaculars, aquests. Però són merdes manuals que jo tardaria molt temps fent-ho i, ostres, és que a vegades ni ho penses, però són boníssimes. I l'última cosa, que jo abans era molt escèptic, però cada vegada et diria que ho utilitzo més, és el rotllet de la impersonificació. Sé que se n'ha parlat molt d'això. I molta gent diu, això ha de funcionar. I jo era d'aquests, eh? Jo era dels que dèiem, això, bueno, si al final és intel·ligència artificial, vull dir, és igual si la impersonifiques o si no. És que, ostres, hi ha una web, que recomano des d'aquí, que té un nom o un domini que mola bastant, que es diu prompts.chat, que bàsicament hi ha un llistat, bueno, al final no és ben bé una web, és un repositori de GitHub, però una pàgina pública, on tu pots contribuir i estan tot de coses com d'impersonificació. Llavors tu simplement fas comando F i busques el que sigui, perquè n'hi ha cents, o sigui, n'hi ha molts, i li copies, enganxes el prompt i sobrescriu les teves instruccions principals i et passen aquestes. Hòstia, et fa tota la diferència del món. Per exemple, una que a mi m'ha funcionat molt bé és com a recomanador de pel·lícules. Jo li dic, mira, imagina't que ets un crític de cinematografia i et dic que m'agraden aquests actors, aquests directors i aquestes pel·lis que ja he vist, per tant no me les recomanis. Em pots donar més pel·lis per veure? Nen, és millor que l'algoritme de Netflix, és l'hòstia. Vale. Tu com ho fas servir, Àlex? Jo estava obrint ara per veure quines han estat les 5 últimes coses que he posat, val? I són bastant interessants. Una d'elles ha estat revisió de contracte de lloguer. Val? El tema de contractes, tot i que sempre et posa com a l'avís aquest de soc una intel·ligència artificial, per tant no t'hauries de fiar de mi i no, això no és consell legal i no sé què, no sé quantos, va molt bé per identificar clàusules no estàndards en els contractes, no? Diu, per exemple, si poses un contracte de confidencialitat, generalment la gent se sol passar, no? Poden fotre, jo què sé, 7 anys o 10 anys de mantenir el secret industrial. Dius, no, a veure, això generalment l'estàndard està entre 3 i 5 anys, 10 anys seria passar-se, val? Hòstia, doncs igual se't passa per alt, això, perquè veus que és una clàusula que és estàndard, però el número no ho és, no? Aleshores, això ho trobo molt útil. I ara, doncs, sol passar els contractes per allà. Evidentment que si hi ha alguna cosa molt més totxa ho passaré pels advocats, no? Però només per les petites cosetes aquestes que ja m'estalvia, potser, amb un, no sé, un percentatge significatiu dels casos de o sigui, m'estalvia el passar pels advocats, ja no pel cost que té, sinó pel temps
que triguen, no? Que pot ser que triguin un dia a donar-te una resposta i vols tenir la resposta avui. Doncs ja va bé, no? O si ja et diu, no, mira, aquest contracte està bé. Hem de tenir en compte que sempre hi ha el tema d'al·lucinacions i jo m'ho reviso igualment, val? Però el que diuen, que quatre ulls veuen millor que dos, doncs amb això ja ho aplica, saps? No necessites aquesta altra persona ja. Pot ser tu mateix, ja pot ser que algú et revisi la feina. Una que no em va funcionar, però jo crec que era perquè estava en mòbil i no devia tenir les opcions configurades, és vaig intentar fer trampes en un joc que estava jugant la meva parella, que estava jugant al Rummy Cup. No havia jugat mai i se'm va anar un moment al lavabo, llavors vaig fer una foto a la partida i la vaig pujar i vaig dir, considera que jo tinc aquestes fitxes i aquest és l'estat de la partida. Em pots donar el següent pas per fer? Perquè, a més, estàvem bevent moltes birres i em portava moltes i dic, hòstia, és que no estic veient el següent pas, no? Però no va funcionar. Per alguna cosa no devia seleccionar bé l'opció de... Bueno, vaig posar el data analysis, però no, per alguna cosa no va llegir la imatge, però hauria estat un bon cas d'ús, saps? Digue'm el següent pas, què he de fer aquí, perquè més era el primer cop que jugava, no? Què més? Mira, vaig estar investigant com les típiques merdes que faries per fer recerca, el que dius tu, no? Recerca de coses molt petites, doncs vaig estar buscant quin és el millor material per tenir un bon, com es diu això, un bon post-espelmes, perquè no acabo d'entendre, o sigui, la diferència entre tots els materials, entre ceràmica, vidre, pedra, metall amb recobriment aïllant i fusta, saps? Quins són els avantatges i inconvenients de cada un, perquè em sembla que tots més o menys aïllen, però no sempre aïllen de la mateixa manera, no? Quins es deformen, quins agafen color, quins realment s'hi traspassen una miqueta, quins no, quins han de tenir, jo què sé, saps? Són collonades aquestes del dia a dia, però van bé poder-les tenir aquí i vas molt més ràpid que no, perquè et fa una agregació de contingut rellevant del que donaria una recerca de Google, no? Tinc per aquí també, sí, vaig estar debugant una instal·lació de Node.js per un programa que volia fer. Hòstia, realment hi ha coses molt... Abans de que entris en les coses que no es poden explicar, tranquil que et salvo, perquè n'has comentat tres. Sí. La primera, has dit el resum del contracte, jo fa molt poc el vaig fer servir també i em va anar no saps de quina manera. Sí. Per resumir una llei americana, perquè, bueno, estem fent una nova funcionalitat per RSS i l'afectava el Credit Card Act del 2009. Well. Clar, a mi em van passar el link aquest i era una web infumable. Bàsicament, o sigui, una web sense CSS, o sigui, tot era text, era com un text escrit amb una màquina d'escriure dels 80, d'aquelles de Mad Men, i hi havia com mils de paraules i jo em vaig assustar perquè no en tenia, o sigui, ni el títol. I li vaig dir, escolta, guapo, em pots explicar quines implicacions té això per aquest producte que estic fent? Sí. I nen, una resposta, tu, que era per copiar i pegar Slack, directe. Aquesta la primera. La segona que has dit dels jocs, saps quina li he trobat jo que és molt bona? A mi m'agrada molt jugar escacs. I a vegades, per fer anàlisis de partides, que a chess.com, si tens el plan que jo tinc, que jo pago el baratet, només que treu els anuncis i tal, només pots fer un game review per dia, val, el que fas és que li passes la partida i li dius, escolta, nen, analitza'm aquesta partida. Explica'm aquí on l'he cagat. Quins són els millors moviments? Això és brutal. I, per cert, per fer trampes, això és l'hòstia. Perquè tu, bàsicament, li vas passant els moviments del teu oponent i li dius, venga, ves-me dient quins són els millors moviments per aquesta partida. I tens la partida resolta, cosa que em sembla bastant animal. Però, bueno, espero que la gent no ho faci i no ho descobreixi. Exacte, sí. Exacte. No, home, no, pel tema dels jocs està clar. Mira, de fet, aquest del contracte era justament el que volia comentar jo, perquè ens va arribar un projecte, una proposta de projecte per Marsbase, que era algú que necessitava una certificació, com una auditoria per complir amb una regulació sobre el tema de les factures digitals i els tiquets, digitalitzar els tiquets de compra i els rebuts, no? I aleshores necessitava que nosaltres auditéssim això. I va, i aquesta persona em passa el BOE, saps? 70.000 pàgines del pal. És això d'aquí. Dic, hòstia, vale, és això d'aquí. Dic, m'hauré de llegir, saps? Vaig trobar la part on explicava això i vaig dir, buah, estic superespès. Avui estic superespès. A les 9 del matí probablement ho hauria entès, però a les 7 de la tarda ja no. I vaig dir, mira, saps, ho passo per ChatGPT. I aleshores ja em va venir a donar tot el que necessitava saber. I dic, ah, vale, és una cosa que podem fer, no? I aleshores m'ho vaig poder llegir. Però si m'hagués donat un resum de coses que jo ja veia, que allò no podíem fer, ja no m'hi hauria ficat, no? Hauria descartat el projecte. Per tant, hòstia, em va anar superbé, saps? Em va estalviar llegir-me segons quines coses, no sé quantes hores, per
potencialment haver de descartar el projecte, no? O sigui, en aquell moment, doncs em va... I l'altra cosa que faig servir bastant, i realment va molt bé, que és per planificar viatges, tio. O sigui, crec que ja ho he comentat alguna vegada, però o sigui, tu li dius quin tipus de persona és, quin tipus de viatge vols fer, i tal, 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 és fenomenal. O sigui, realment li dius, mira, ara estàvem planificant un viatge a Albània de 4 dies, no? Hòstia, diu, mira, anem a Albània, vaig amb tal persona, el plan que volem és aquest, anem un cotxe, voldríem fer una miqueta d'amics a mar i muntanya, tal, tal, tal. I el bo és que pot ser molts canvis en aquest tema. O sigui, les iteracions són molt bones, perquè tu al final dius, hòstia, no, mira, que he vist que, o sigui, a última hora veus que el temps ha de ser una merda, dius, hòstia, no, diu, mira, havia posat mar i muntanya, però veig que plourà aquella setmana, dona més plans indoors o la zona de platja plou, només farem muntanya, no? Que estarà tapat. I t'ho fa el moment, tio, i és meravellós, saps? I té en compte les distàncies de cotxe, té en compte... Tot això ho has de revisar, eh? Perquè el que diem, sempre hi ha alguna al·lucinació, però hòstia, és que el 90% és molt bo, saps? Aleshores t'estalvia una de feina per aquestes coses i tu et dediques només a comprar els bitllets i ja està. O sigui, realment ho he estat fent servir i em va... Ja em va molt bé, per optimització de rutes, tio, saps? Vull dir que deuen haver... No sé, aquestes coses estan molt bé. Després hi ha el que dius tu, coses mundanes, no? Faig molt transformacions d'arxius de CSVs, faig molt transformació d'Excel. Ai, tinc aquest camp aquí, m'agradaria que fos la fórmula fos diferent tenint en compte tal cosa, però no sé quina fórmula és, no? I et diu, vale, només has d'afegir aquest paràmetre, vale, fantàstic. Hòstia, la veritat és que va superbé, tio. Encara estic pendent de que m'acabi de funcionar el tema de la transcripció d'àudio. No sé per què, no aconsegueixo, igual tinc alguna cosa amb la meva compte que no aconsegueixo que l'àudio em funcioni, saps? Aleshores, no sé si es queda activa alguna cosa extra o alguna cosa, però bueno, això encara no ho he aconseguit, o sigui que ja t'avisaré quan ho tingui. Pel tema de l'àudio, hi ha una aplicació que, a veure, que és una xorrada, però que al final el que fa és baixar-se el model de Whisper i llavors... Tu li passes els àudios o directament hi parles i t'ho fa en local i funciona superbé. N'hi han dues, de fet. Una que es diu Mac Whisper, que és del mateix tio del que t'he dit abans de Mac GPT, i una altra que es diu Aiko, que estan molt bé. Les posarem les dues a les notes i funcionen superbé. Una de les grans diferències per mi amb el tema de l'àudio, sobretot si parles una llengua d'aquestes vies d'extinció com el català, és que li passis previ a que faci la transcripció amb quin idioma l'està rebent. Val. Perquè fa molta diferència. Perquè si fa detecció automàtica de llenguatge, moltes vegades el català el confon amb l'italià i amb el castellà. Ah, val, sí. I llavors, no hi ha manera de poder canviar això, perquè si passant-li aquell àudio d'entrada detecta que no és català, merda, ja està, malament. En canvi, passar-li això és una bona manera de que segur el forces a que et baixi a l'idioma d'aquesta manera. A mi, una de les coses que em té captivat, diguem, és que és una d'aquestes tecnologies que veus que no està en la fase com incremental, sinó que realment et sorprèn molt els canvis a la velocitat que estan evolucionant. O sigui, per exemple, no és com, anem a dir, a l'ordinador portàtil, que... faves comptades, cada cop és el que dèiem abans, no? Cada cop veus que el factor forma està estabilitzat i té una convergència, doncs això, una pantalla, un teclat, el que vulguis. Que, per cert, no sé si saps que abans d'ahir va haver-hi un event d'Apple, però bueno, no t'ho vaig voler comentar perquè... Sí, si vols. Bueno, amb un minut vols comentar alguna cosa. Sé que han tret un Mac negre, finalment, però no sé molt més, tampoc. Ah, no, no has de saber res més. És que van treure un Mac negre que és superguapo, que val una pasta... I ja està. O sigui, és bàsicament el que has de saber. Llavors, si t'agrada molt el negre i tens molts diners, jo recomano que el compris, perquè és un Mac negre i mola molt negre. Però, en fi, són problemes del primer món. Però torno a el que anava abans. Que això, fins aquí la nostra cobertura de l'event d'Apple de 25 segons. Jo crec que bé, eh? Jo crec que bé. Fantàstic. Doncs escolta, jo no... De fet, no et sabria dir molt més sobre l'esdeveniment d'Apple i no sé si... Però si creus que mereix un episodi, ja saps que tenim molt alegre l'audiència quan fem seguiments als esdeveniments d'Apple. És que el que mereix un episodi d'aquest esdeveniment d'Apple no és l'esdeveniment en si, sinó és el que ha tingut que passar en el fab de chips per aconseguir
Els M3, aquests de 3 nanometres... No sé com es diuen, nanometres? Nanometres? Nanòmetres. Per aconseguir aquesta família de xips de 3 nanòmetres, val? Han tingut que fer servir un procés absolutament diferent del que van emplear per fer el xip A17 Pro, que és el que porta l'iPhone, que va ser el primer de 3 nanòmetres. I han tingut que canviar absolutament la manera de fer-ho, el fabbing del xip, i això mereix en si un episodi que no farem perquè no li importa a ningú, d'acord? Però jo el faré per mi mateix, aquest episodi. Me'l faré jo. Doncs em sembla fantàstic. Vale. Un dia que jo estigui de ressaca i així no he de parlar, saps? Ja està. Sí. Ah, no, jo havia pensat algo més mundano. És que jo per la nit, pues res, tio, em posi davant de l'ordinador jo sol i em posi a gravar jo, saps? Vull dir, faré l'episodi que no publicarem mai. Ja està. El transcriuré per llegir-lo, ja està. No, home, no. Jo crec que estaria bé fer-lo. Si vols el fem. Mira, el dia que tinguis molta ressaca, si vols t'ho explico. És superinteressant, en sèrio, eh? Doncs ja ho saps. Jo per mi, quan tu vulguis.